vida i arriba com un cabdell que el vent desfila i fina. I som actors que voltes, espectadors que voltes, senzillament i com si res. La vida ens dona i pren paper. Serenament quan ve l'onada acaba i potser en el deixar-se vèncer comença la platja enamorada, no sap l'espera llarga i obre els braços, no fos cas. L'una d'avui volgués quedar. Així només em deixo que tu em deixis, només així et deixo que ara em deixis. Jo tinc per tu un niu en el meu arbre i un núvol blanc penjat d'alguna branca molt blanc, molt blanc. Bon vespre. En Modest Prats va morir a finals de març. En Modest era una persona d'una capacitat intel·lectual extraordinària. Era un esperit crític finíssim. Era un àvid lector. Era una persona intel·ligent que sabia trobar en els llibres, en la lletra, en la paraula, el sentit de moltes coses, de les seves conviccions més profundes i del seu compromís cívic i cultural. I en Modest va posar a contribució de moltes iniciatives, la universitat, entre altres, Presència, però també i sobretot els Premis Literaris de Girona i el Premi Prudenci Bertrana. Va posar a contribució tots aquests valors, de crític finíssim, d'intel·lectual, de persona lectora empedernida, i va contribuir decisivament com a membre del jurat del Premi de Novel·la Prudenci Bertrana a donar crèdit, solidesa, solvència a aquest premi literari i també a tots els premis literaris de la ciutat de Girona. I ho va fer també aprofitant els seus coneixements, les seves coneixences de quan va estudiar a la Universitat de Barcelona, els amics, els companys, i va establir un triangle virtuós amb dues persones que han estat importants, que ho són encara, pels Premis Literaris de Girona. En Josep Maria Castellet i en Xavier Folch. En Josep Maria Castellet
com a representant directe del grup 62, que va assumir en un acord amb la Fundació Prudenci Bertrana el compromís d'editar les novel·les guanyadores. I en Xavier Folch, primer des d'Empúries, que també col·laborava en l'edició d'obres premiades, i després, fusionats els dos grups, també des del grup 62. Aquest triangle virtuós esdevenia sovint un quadrat màgic, amb en Pep Nadal. Soc aquí perquè en Pep ha pensat que potser no s'hi veuria en cor. I per tant no faig d'intrús, simplement la Fundació m'ha demanat que com que en Pep ha dit que no podia, si ho volia fer jo. I vinc, doncs, a reconèixer que, al costat d'en Pep, molts altres professors i professores de la Universitat de Girona van lligar al voltant d'en Modest una escola, una amistat, que va donar a la Universitat de Girona moments brillants d'un punt àlgid de la llengua i la literatura catalana. Tots sabeu que amb en Pep van escriure 2 volums d'una història de la llengua catalana que s'atura al segle XV. I en Modest més que en Pep, però tots dos alhora van decidir que per ells ja n'hi havia prou, que deixaven servit i preparat un amplíssim menú perquè els deixebles que hi són, molts sou aquí segurament, continuessin aquesta obra que és cabdal, que és nacional, d'una llengua nacional com la nostra. I és per tot això, i específicament pel seu paper en l'impuls del Premi i de la Fundació, que la Fundació volia arrencar avui aquest acte amb un record visual i una evocació breu d'en Modest Prats. I afegeixo 2 coses que han explicat reiteradament persones que el coneixien i que tenien vinculació amb els premis literaris. En algun moment, en un acte com aquest, en un altre lloc, quan va guanyar el Premi Bertrana, Cavalls cap a la fosca, de Baltasar Porcel, es va sentir una remor de fons, com si Porcel fos un autor sota sospita, per les raons que fossin. La remor de fons es va aturar quan des de la tribuna en Modest va deixar clar quins eren els valors, quins els arguments, quines les raons del jurat per donar el premi a aquella novel·la. I ho feia amb aquell to, amb aquella convicció, amb aquella capacitat de convèncer de les coses que ell creia profundament. L'altre relaciona amb en Terenci Moix, que un dia va dir: no he guanyat el Bertrana perquè hi ha un capellà en el jurat. I algú devia dir: aquests els hem d'ajuntar. O el Modest devia dir: Terenci, vine cap aquí que vull parlar amb tu. Es van engrescar, s'hi van passar hores. Quan va acabar la conversa, en Terenci estava convençut que en Modest havia estat el principalíssim defensor de la seva novel·la que no va guanyar, i els que en saben més, en Guillem de la 22, que és xafarder més que jo, diu: i a l'acabar la conversa, en Terenci li va dir: ostres, no porto calés, em pots deixar calés per anar a Barcelona per agafar el tren? Al cap d'un temps es van tornar a trobar i en Terenci presenta a Modest: aquest senyor capellà és la persona que va defensar més la meva novel·la que no va guanyar el Bertrana. I en Modest li diu: per cert, sí, encara em deus el viatge en tren. I tampoc no li va pagar. Bé, no hi ha res més a afegir. A Modest eren moltes altres coses. Era per damunt de tot capellà i el 29 de març va deixar a la residència Bisbe Sevilla aquest món, Girona, Catalunya, que estimava profundament, en Modest Prats i Domingo, fill d'en Baldiri Prats, de Cal Ferrer de les Alegries de Castelló d'Empúries,
assassinat el 3 de desembre de 1936 al Turó de Montcada, i de la Enriqueta Domingo d'Arança. En Modest deia: a casa la història de l'Empordà s'ha produït al revés. La sirena va baixar de la muntanya. Gran homenatge de la Fundació Prudència Bertrana a un home que hi va col·laborar profundament, Modest Prats. Bona nit. Després d'aquest sentit homenatge al capellà i filòleg gironí Modest Prats, us donem la benvinguda en aquesta tradicional nit literària. També saludem a tots aquells que ens estan veient o escoltant a través dels diferents mitjans de comunicació que segueixen aquest acte per les emissores de Catalunya Ràdio, els informatius de TV3 i els de Televisió de Girona. Ens trobem a l'Auditori de Girona, al Parc de la Devesa, per commemorar una nova edició d'aquests premis tan consolidats al nostre país. També agraïm als patrocinadors que fan possible que any rere any es puguin portar a terme aquests premis de la Fundació Prudència Bertrana, com són l'Ajuntament de Girona, la Diputació de Girona, la Generalitat de Catalunya, la Caixa i la resta d'empreses col·laboradores. Per començar, convidem a pujar a l'escenari el president de la Fundació Prudència Bertrana, el senyor Esteve Vilanova, perquè ens dirigeixi unes paraules. Rebem-lo amb un fort aplaudiment. Honorable conseller de Cultura Ferran Mascarell, honorable conseller de Territori i Sostenibilitat Santi Vilà, il·lustre alcalde de Girona, Carles Puigdemont, resta d'autoritats, amigues i amics, sigueu una vegada més benvinguts en aquesta festa literària. Tenim país. Així de contundent i cofoi s'expressava el president Mas en la declaració institucional de la Diada. I nosaltres hi hauríem d'afegir: sembla un miracle, però després de 300 anys encara tenim país. Ho vam veure amb la històrica manifestació de l'11 de setembre, amb l'anterior i amb l'anterior de l'anterior. I si avui podem dir clarament que tenim país, no hi ha cap dubte que és perquè a partir d'aquell 12 de setembre de 1714, els catalans nafrats, vençuts, davant de tanta desfeta i de destrucció, varen començar a reconstruir el país, sense tenir més seguretat que la seva fe en el futur, una fe desmesurada. I entre tots hem après una gran lliçó. Només és vençut aquell que quan tomba no s'aixeca amb més orgull. En 300 anys, el nostre país ha viscut moltes vicissituds greus, però l'obstinació dels catalans és tossuda. I som aquí, dempeus i en país. I ells van reconstruir l'economia, la cultura i tot el país, i la vida, i tota aquesta cadena de catalans que ens han lligat a nosaltres amb el seu esforç i sacrifici, ara també ens obliga a nosaltres a ser-los fidels i a honorar-los amb la nostra persistència en la culminació del procés. Ens han ensenyat que com a societat no ens podem enfonsar ni desanimar, per més dificultats i desenganys que tinguem. Fins i tot, si les decepcions, que per grosses que siguin i per importants que siguin les persones que cauen en les febleses humanes, no és excusa per afeblir-nos. Ara no podem defallar. Estem en els darrers minuts de la nostra història. Demà el Parlament de Catalunya farà un pas més cap a la llibertat i aprovarà la llei de consultes.
I aviat el nostre president signarà el decret de llei per convocar-nos a la consulta. I nosaltres hem de tenir la moral alta perquè, de la mateixa manera que els nostres avantpassats varen revertir la història quan tot semblava que ja no tindrien més història, ara nosaltres la història ens torna a convocar. El 15 de març passat va fer 75 anys de l'assassinat de l'il·lustre escriptor gironí que fa 35 anys que homenatgem en la seva memòria amb el nom d'un premi d'assaig, en Carles Rahola. Potser els botxins pensaven que assassinant un home innocent i bo i de pau sotmetrien la nostra gent de cultura. I avui aquí és ben clar que no han subit. D'entrada, van agafar la seva torxa d'altres i, conscients que fent cultura i fent literatura també engrandim i perpetuem la llengua, seguim fidel en el nostre combat. Una llengua que permanentment hem de defensar perquè encara avui els atacs són fortíssims. De fet, avui mateix s'ha publicat un informe on es constata la involució jurídica sense precedents del català a totes les terres on mana el PP i amb la llei Wert. I el 16 de juny passat, el mestre de l'Illa Balears, Jaume Sastre, deixava 41 dies de vaga de fam per defensar heroicament l'escola en català. I avui, si em permeten, també voldria ressaltar la seva gesta perquè ens compromet a tots, ja que el català és un patrimoni comú. I des de les Terres Germanes li diem moltes gràcies, Jaume, pel teu compromís i sacrifici. I aquest Premi Literari de Girona Prudència Bertrana, els premis d'avui i la nit de poetes de demà, que celebrem també aquí a Girona, homenatjant el nostre poeta Joan Vinyoli, irradiem a tots els països de parla catalana el sentiment comú que ens uneix, la cultura. Així doncs, avui premiarem els creadors que fan confiança en la nostra llengua i que han lliurat els nostres originals i distints jurats han assenyalat com a guanyadors. A tots ells m'avanço i els dic moltes felicitats. I tots els que han confiat en nosaltres, també moltes gràcies. Amb les seves aportacions a la cultura, anem trebant l'ànima d'aquest país i entre tots reforcem la història que recollim de molt lluny i que ben segur projectarem també molt més lluny i amb llibertat. Per acabar, vull donar les gràcies a totes les institucions, col·laboradors que fan possible aquest acte i les editorials Columna, Proa i Pòrtic, Catalunya Ràdio, l'OAC i també distints jurats que amb la seva saviesa saben trobar l'obra per poder-la premiar. I la Fundació Balbi i els llibreters, aquest gremi de prescriptors de cultura que fan una tasca importantíssima irradiant capil·larment la nostra literatura. I també els meus companys de Junta del Patronat per la seva dedicació i aportació. I enguany, després de 14 anys d'acabar el meu Parlament donant-los a tots vostès les gràcies humilment per la seva presència, em permetré una llicència de cloure aquesta intervenció amb un crit fort. Visca Catalunya! Moltes gràcies. Doncs a continuació demanem a les autoritats representades al Patronat de la Fundació Prudència Bertrana que pugin també a l'escenari i ens dirigeixin unes paraules en aquesta nit tan especial per la literatura catalana. L'il·lustríssim senyor Antoni Solà, diputat de Cooperació Cultural de la Diputació de Girona, l'honorable senyor Ferran Mascarell, conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya i l'il·lustríssim senyor Carles Puigdemont, alcalde de Girona.
Bé, bona tarda. Honorable conseller de Cultura, honorable conseller de Política Territorial, il·lustríssim senyor alcalde, senyor president de la Fundació Prudència Bertrana, autoritats, senyores i senyors, primer de tot excusar l'absència del president de la Diputació, el senyor Joan Girau, que per motius d'agenda no ha pogut estar aquí, però per mi és un honor poder-vos adreçar unes paraules en el marc dels Premis Literaris de Girona, els Premis Prudència Bertrana, i per expressar també el compromís de la Diputació de Girona amb la cultura en general i amb la literatura. Amb la cultura perquè entenem que és una eina fonamental per provocar la transformació positiva de la nostra societat. Perquè entenem que la cultura és coneixement, és humanisme, és progrés, és sensibilitat, és respecte a la diversitat. I, sens dubte, tot això enriqueix la nostra societat. Compromís també amb la literatura en particular, perquè des de l'àrea de publicacions de la Diputació intentem ser presents en actes com aquest d'avui, però també fent possible la publicació de col·leccions literàries com la col·lecció Josep Pla o la revista de Girona, la qual va dedicar unes magnífiques pàgines a la memòria de Modest Prats en el penúltim número, o altres publicacions locals que, sens dubte, ajuden a conèixer la història de les nostres ciutats i també possibiliten la possibilitat que els creadors literaris tinguin la seva finestra oberta al món. Voldria fer una referència històrica molt puntual, ara que estem en la ressaca de la Diada Nacional, d'aquesta Diada Nacional Històrica, per dir que el 1714 van perdre les llibertats, però no van perdre ni la dignitat ni la identitat. La dignitat s'ha manifestat al llarg dels segles de resistència, de la voluntat d'ésser d'un poble que ha mantingut la flama catalanista, s'ha mantingut dret, malgrat tot. I la identitat, perquè l'ànima d'aquesta identitat ha estat la llengua. Ens ho deia Joan Maragall, la llengua és la nació. I aquesta llengua, que té un recorregut molt llarg, una llengua mil·lenària, que ens ve d'abans del Ramon Llull, ja que va ser el primer que va tenir ja aquesta categoria, podríem dir, internacional, aquesta llengua té un recorregut extraordinari amb grans autors que conformen aquesta història de la literatura a la que van fer una gran aportació l'enyorat Modest Prats i en Pep Nadal amb aquesta història que abans feia referència en Quim Nadal. Sens dubte, aquesta història de la literatura és per conèixer-la. És per conèixer perquè és, en certa manera, l'origen de moltes coses. I la llengua és una manera d'interaccionar i d'interpretar el món, aquest món tan complex, i això ens hi ajuden i molt els creadors literaris, els poetes, i també ens serveix per explorar les intimitats de l'ésser humà i per treure el millor d'aquesta sensibilitat i d'aquests sentiments. Per tant, cal tenir un reconeixement i agraïment a tots els creadors literaris que al llarg de la història han contribuït a fer d'aquesta nostra història literària una història sòlida i d'una gran qualitat. Us deia, doncs, que amb aquesta referència històrica, gràcies a aquesta tenacitat, a aquesta perseverança, aquesta persistència, aquesta tossuderia del poble català, som aquí celebrant uns premis literaris. Som aquí gràcies a moltes voluntats, a moltes accions polítiques, com la de Prat de la Riba, quan funda la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans l'any 1911, i posa Pompeu Fabra, l'Alcover Moll, el Maragall, el Guimerà, aquesta gent al servei de la llengua, i la modernitzen, la codifiquen, la modernitzen, i li donen un impuls que és vital perquè la llengua catalana entri en el món de la literatura culta, podríem dir. Una llengua nacional, una llengua sense un estat, ho té molt difícil de sobreviure si no té acreditada una qualitat literària. Tenim, no diguem la sort, sinó gràcies a l'estima i a la manera d'entendre que han tingut els nostres creadors literaris, tenim aquesta possibilitat de mostrar al món quina és la nostra literatura, i molts dels nostres creadors són traduïts a moltes llengües. No cal recordar el Jaume Cabré o el Sánchez Pinyol, el qual avui també hem de recordar d'una manera especial per aquest maltracte. Us deia, doncs, que a través d'aquesta literatura ens mostrem al món i avui som aquí per reconèixer el valor d'aquests creadors,
d'aquests creadors que tenen referents com el Joan Vinyoli, abans en feia esment, i en el centenari avui l'hem de recordar, aquest Vinyoli que va néixer a Barcelona, que va viure la seva adolescència estiuenca a Santa Coloma de Farners, on va quedar impregnat del paisatge, i també després ho va seguir fent a Begur, on després escrivia aquells versos «La mar és plena, però em passo el dia omplint-lo de mirada». Vinyoli ha fet una gran aportació a la llengua, per tant, necessitem Vinyolis, necessitem Esprius. Espriu que deia hem viscut per salvar els mots de la nostra llengua, el meu poble i jo, que dedicava a Pompeu Fabra. I tots aquests actius de la nostra llengua s'han de transmetre a les generacions d'una manera convincent per tal que aprenguin a estimar-la, a gaudir-ne d'aquesta literatura i que en siguin bons lectors. Fins i tot aquest país hem hagut de fer un pla nacional de lectura per provocar aquest gust per aquest món tan ric que ens proposen els creadors. Un agraïment especial pels creadors per tot el que representa això. Ells omplen aquesta ànima, donen contingut a aquesta ànima que dèiem de la identitat i per això, en certa manera, som aquí, per la suma de moltes voluntats de tot tipus i sobretot d'aquests creadors. Però també necessitem els lectors que d'alguna manera provoquen una comunió especial amb el creador i arriba doncs a unes qualitats interpretatives a vegades doncs, molt potents. I permeteu-me, i acabo ja, llegint-vos el que diu un lector sobre Vinyoli, ens hauríem de preguntar quin és el nostre Vinyoli, potser, o millor si en tenim molts Vinyolis. Diu així, i en el nom de Vinyoli podeu posar-hi qui vulgueu. És difícil a vegades, perdoneu. Per què has de llegir Joan Vinyoli? La poesia de Vinyoli et tria tu i ho notes quan descobreixes que t'arriba i et convida a acompanyar-lo en un trajecte que no et vol deixar perdre. Intueixes que serà ric i meravellós. Les portes d'accés són moltes, el griu, ben d'aram, tot és ara i res, i estan ben obertes esperant-te. Gairebé tothom hi entra pel cicle dels anys 70, el del dramatisme existencial. Alguns han fet servir el callat, la porta del vertigen líric extremat, o la del llibre d'amic, la de la sensualitat alada, d'altres la llum de domini màgic. Passat el llindar trobaràs que Vinyoli necessitava la teva complicitat per poder-te dir, com si fos una confidència, l'abast de la seva experiència vital i aprendràs a celebrar les coses. T'explicaràs els seus somnis i records i veuràs que són els teus. I compartiràs una intensa comunió amb la natura i et portarà pels replecs de l'amor i de la mort, unes forces que volia conciliar. I finalment descobriràs que va néixer per ser poeta. Ho va ser per obediència a una crida, a un destí, i va cremar en una aventura lírica i humana extraordinària. I ho va fer per tu. Que tingueu molt bona lectura i molts Vinyolis. Gràcies. Molt bona nit, molt bon vespre a tothom, conseller de Cultura i Llengua, conseller de Política Territorial, president de la Fundació, diputat de Cultura de la Diputació, regidors i regidores, senyores i senyors. Som a Girona una vegada més per participar del que és una veritable festa major de les lletres catalanes. És una referència obligada cada any des de fa feliçment uns quants anys, però sabem que avui, i ens n'ha encarregat de recordar-nos-ho el president de la Fundació, sabem que això avui coincideix en un context diferent, molt diferent. Un context en què ahir el Parlament de Catalunya aprova una resolució històrica, avui el poble d'Escòcia està votant, demà el Parlament aprovarà la llei de consultes, en poques hores el president signarà un decret, dilluns l'Ajuntament farem un ple extraordinari per donar suport a tot això. Es produeix en un context que justament l'esperit fundacional dels Premis Literaris de Girona ha ajudat a construir. De fet, en la història i el sentit dels mateixos Premis Literaris de Girona, dels Prudenci Bertrana, com els entenem,
ha estat, és i serà la literatura i la creació en la llengua catalana, en llengua catalana. I la defensa de la llengua catalana és des de fa no pas només els anys que els premis la reivindiquen, sinó, de fet, justament ara fa 300 anys, si no recordo malament va ser tal dia com ahir, que fa 300 anys, per exemple, es va suspendre la Universitat de Girona. La defensa de la llengua catalana des de fa 300 anys equival, té el sentit a casa nostra de la defensa de la llibertat. Defensar el català és prestar un servei a la llibertat i, per tant, els Premis Literaris de Girona són, des del seu primer dia, fins i tot en la ment d'aquelles persones que els van ajudar a concebre, des d'aquest primer dia, o aquest dia menys 1, un baluard de llibertat, temps enrere un oasi, avui un baluard de la llibertat contra intoleràncies, contra ignoràncies, que no només han privat i priven encara l'expansió i la vida normal i normalitzada de la nostra llengua en tots els territoris on aquesta llengua és parlada, sinó que fins i tot ha anat més enllà i gosa, potser amb un cert retorn als orígens i amb un cert retorn a la Catalunya de la infantesa d'algú que la reivindica avui, fins i tot arriba a dificultar la presentació de presentacions de llibres escrits en llengua catalana. Fins i tot arriba, a gosar, qüestionar la pròpia funció de la literatura com a espai, com a llenguatge creatiu. Avui, per tant, els premis que es donaran, i per tant felicito a tots els qui els guanyin, que tinguin la possibilitat de guanyar-los, avui els premis s'escauen en un moment que convé vincular-los a aquesta lluita per la llibertat que es fa a través de la defensa de la llengua i de la creació en llibertat de la nostra literatura. I m'agrada especialment, benvolgut Esteve, no només el record al Modest Prats, sinó que vinculant la figura del Modest Prats i dels orígens del premi en la reivindicació nacional, que no només no és gens aliena a aquests premis, que no només no és gens aliena a la pròpia literatura catalana, sinó que no és tampoc gens aliena a aquesta ciutat. Per tant, com tu, també dic, visca Catalunya lliure. Bé, bon vespre. És un goig tornar a estar aquí, tornar-vos a expressar el meu reconeixement com a conseller de Cultura, el reconeixement del govern per la magnífica aportació que la cultura catalana fan aquests guardons, aquests premis. Moltíssimes gràcies a tots per ser aquí. Deixin-me saludar a l'alcalde, el diputat de Cultura, el conseller, el president de la Fundació, el delegat del govern i a totes les altres autoritats, diputades, diputats, altres autoritats aquí presents. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra presència i per fer d'aquests guardons, com ja s'ha dit, un dels referents de la vida cultural del nostre país. Ho veniu fent i sent des de fa molt de temps, com aquests guardons representen, són sinònim d'afirmació cultural, d'afirmació democràtica, d'afirmació de la llengua, de catalanitat, és a dir, totes aquestes coses que avui per avui sabem que tenen en el rerefons, estan en el rerefons de la vida cultural i política del nostre país, de les coses que estan succeint, dels anhels que estem manifestant. Agrair, per tant, abans de cap altra cosa, a la Fundació, la seva feina, durant tots aquests anys, la seva significació, el seu prestigi com a guardons. No cal dir, sumar-me a les paraules d'en Quim Nadal sobre Modest Prats. Per Girona és una persona molt important, ho sabem, però us he de dir, i ho sabeu, que per al conjunt dels ciutadans del nostre país ell ha estat un referent i em penso que és bo que així ho expressi i es ratifiqui l'agraïment a la Fundació per aquest homenatge d'avui, per aquesta feina extraordinària, per aquesta figura intel·lectual imprescindible que ell ha estat per tota la gent en el nostre país, que ha intentat fer de la vida cultural un referent per la construcció d'una vida més humana, la construcció d'un nou humanisme
que posessin al centre justament de la vida del país a les persones i a la seva significació. Gràcies, doncs, per aquest homenatge i per el que ell representa per tots nosaltres. Agrair, no cal dir, la feina dels membres del jurat. L'any passat me'ls vaig mirar, aquest any m'ho he tornat a mirar, aquesta llista de jurats que composen un mosaic extraordinari del que és la vida cultural del nostre país. Els jurats en si mateixos expressen molt bé la significació profunda d'aquests guardons. Agrair a ells la seva feina perquè és enormement valuosa. I finalment, encara que no els coneixem públicament, però agrair a tots i cadascun dels guardonats la seva feina i felicitar-los. Felicitar-los perquè certament, penso que l'any passat vaig dir alguna cosa similar, perquè certament són ells, amb la seva feina, amb la seva tasca creativa, els que finalment construeixen el sentit, les idees, els elements que configuren la nostra identitat. Els creadors del nostre país, al llarg de la història, dic sovint que si Catalunya es pot definir d'alguna manera és justament per la feina que al llarg del procés històric han fet moltes persones, ara amb nom i cognom, al llarg del nostre procés històric, doncs moltes desconegudes, que a través del seu talent i de la seva creativitat han anat construint el nostre país. Bé, avui aquí es guardonarà a un conjunt d'aquestes persones que representen bé aquest talent, aquesta capacitat creativa, a través de la qual nosaltres construïm el sentit de les nostres pròpies vides, de les vides individuals, i també la identitat des d'un punt de vista col·lectiu. No abandonem mai la importància, no deixem mai de banda la importància que té la creativitat per un país i especialment per un país com el nostre, on justament això ha jugat un paper fonamental en la definició de nosaltres mateixos. Cada novel·la que llegim, cada poema que llegim, cada pel·lícula que veiem, cadascuna d'aquestes coses ens introdueix a nosaltres alguns elements que conscient o inconscientment ens ajuden a construir el nostre relat de vida individual i col·lectiu. Mai agrairem prou a la gent que és capaç de crear el que significa per cadascú de nosaltres. Aquest és un element fonamental en la construcció del nostre país, però hi ha un segon element que també és imprescindible de tenir en compte, que justament són aquestes institucions que han fet possible al llarg del temps, aquestes plataformes que han fet possible que finalment els creadors hagin pogut ser coneguts, que finalment la creació s'hagi pogut expressar i que finalment el conjunt del país hagi tingut estructures, fixeu-vos el que ara diré, estructures no d'estat, ara hi aniré, sinó bàsicament estructures de societat. Catalunya és una suma de dues coses fins avui, estructures creatives, creadors, i estructures de societat. Institucions que han fet la feina, sovint, fins i tot la feina, que en algun moment de la història no han fet les estructures d'estat que no hem tingut. Bé, això és el que ha fet, el que ha donat la suma que ha configurat el nostre país. I avui, el que justament aquesta magnífica expressió d'anhel, que suposo que fa referència al dia 9 de novembre, tant com el que està succeint avui a Escòcia, avui el que ens estem dient a nosaltres mateixos és que la construcció d'un país culte, un país pròsper, un país just, un país democràtic, necessita estructures de societat, creadors i institucions, però també estructures d'estat. És a dir, institucions que donin suport, que no ens compliquin tant la vida, que no ens ho facin tan difícil, que ens permetin justament afrontar els grans reptes, els extraordinaris reptes que té la nostra societat, justament perquè viu en un món que ho és de complex. Bé, avui estem aquí, expressant la nostra gratitud als creadors i a mi em plau expressar també la gratitud a aquestes institucions com la Fundació, que justament configuren la força d'allò que n'hi diem societat civil catalana i que històricament ha construït el país que avui tenim, el país que ens ha permès arribar fins aquí. I certament, avui també, reivindiquem aquest procés polític que justament el que intenta és construir aquelles altres estructures, les d'estat, les que en paral·lel ens han d'ajudar a fer un país que funcioni, un país capaç de progressar, un país capaç de ser millors. Aquesta és la idea amb la que avui estem. I em sembla que bàsicament el que jo us puc expressar és aquesta voluntat de fons. S'ha comentat el que significa el 2014,
i la molta creativitat que s'hi ha desplegat per part de totes aquelles persones que durant aquest any, a través de les lectures i a través de les imatges televisives o del món del cine, han anat construint un imaginari sobre nosaltres mateixos, han anat enfortint l'imaginari sobre nosaltres mateixos. Aquesta és la significació d'aquest any. Aquest any hem enfortit, al meu entendre, 3 drets fonamentals. El dret a la memòria, el dret a tenir, a construir una memòria real sobre el que va significar 1714, sobre el que realment ens vam perdre, sobre els camins que van quedar tallats, sobre les realitats que, per dir-ho d'alguna manera, aquella gent, aquells avantpassats nostres, van deixar de poder construir. Això és un dels elements que hem posat sobre la taula, la convicció de que tenim dret a una memòria real, construïda, no tergiversada, no mutilada, en primer lloc. En segon lloc, el dret a decidir com volem viure, el dret a la democràcia. Tenim dret a construir democràticament tot allò que desitgem, dret com a comunitat, dret com a nació. No hi ha ningú més important que finalment la comunitat que decideix exercir aquest dret. I en tercer lloc, no em vull allargar, dret a imaginar un futur millor. Aquestes són les 3 coses que estem plantejant en aquests moments, les que tenim sobre la taula. Dret a la memòria, dret a la democràcia i dret a construir un país millor. Aquí estem. I al darrere d'aquests 3 drets hi ha un element que és fonamental. Aquelles persones que treballen des de el seu talent individual, des del món acadèmic, justament per anar construint aquest imaginari col·lectiu, aquesta mirada col·lectiva, plural i diversa que ens caracteritza i que finalment és la que ens ajuda a construir aquest país democràtic, profundament democràtic i plural que desitgem. I que desitgem fer-ho, no cal dir, em sembla tan elemental tenir-ho que explicar, oi, en llengua catalana. Sembla mentida que encara tinguem que discutir coses com que sembla una mica estrany que algun literat català, l'Albert Sánchez Pinyol, ja s'ha dit, no pugui presentar la seva obra en un país estranger perquè una ambaixada espanyola ho veta. Sembla increïble que a aquestes alçades encara tinguem que parlar d'això. Sembla mentida que una llengua com el català, que ha sigut capaç des de dins, des de la pròpia voluntat de la gent i de la llengua, des de la força interna de la llengua, resistir coses tan enormement complicades i que ha demostrat, a més, ha mostrat que és capaç de créixer. No som una llengua minoritària, som la 9ª llengua d'Europa, una llengua practicada per moltíssima gent, una llengua capaç d'interpretar tots els aspectes de la vida. Sembla mentida que aquesta llengua hagi de lluitar contra un estat, bàsicament contra un estat, que fa el possible per separar-la, dividir-la, fer veure que no existeix, trencar-la amb les comunitats veïnes que l'enraonen. Sembla mentida. Bé, sembla mentida, aquest conjunt de normalitats és el que segurament hem decidit una bona majoria de catalans que es tracta de trencar o de fer desaparèixer de la nostra quotidianitat. Molts dels que estem aquí pensem, perquè ho diem sempre, que tant de bo que poguéssim dedicar la quantitat extraordinària d'energia que dediquem a millorar la vida política a fer de la vida política un element de construcció de futur. Quanta energia que hem de destinar a coses que sembla mentida que haguem de plantejar. Quanta energia, sembla mentida. Si ens poguéssim treure aquest pes, doncs probablement el nostre país creixeria en qualitat exponencialment, perquè certament tots estem dedicats a una cosa que tenim, tots, masses estem dedicats a una cosa que tenim ganes de deixar de banda, que és justament les pegues, els pals a les rodes permanent en l'àmbit de la llengua, en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit de l'economia, en l'àmbit de la fiscalitat, en tots els àmbits de la nostra vida col·lectiva. Bé, en aquesta realitat no cal dir un element fonamental d'esperança col·lectiva. Els nostres creadors no deixen de crear i les nostres grans institucions de societat, les nostres grans institucions cíviques segueixen fent la seva feina amb puntualitat i amb qualitat com ha de ser. Per tant, a tots els que ho feu possible, els creadors que ens donen aquests elements per seguir construint el millor i més plural, divers, però alhora sòlid i qualitatiu relat de les nostres vides, moltíssimes gràcies, i a totes les institucions que a més els acompanyen i construeixen aquestes estructures bàsiques de societat, moltíssimes gràcies. Estem davant d'un moment històricament important. En Maurici Serrahima va dir en aquest últim llibre que s'ha publicat, va dir alguna cosa així com, va escriure alguna cosa així com
tots no sabem quin és el nostre destí, però sí sabem quina és la nostra responsabilitat. Sí sabem quina és la nostra responsabilitat. Crec que la dada important, des de l'any passat en aquesta, des de fa un any quan ens vam veure ara, és que un nombre ingent de catalans estem assumint la nostra responsabilitat. I la segona cita que em ve al cap per acabar, que hi lliga una mica, és justament per un gironí, la d'en Vicenç Vives. En Vicenç Vives va dir una vegada: les circumstàncies en les que ens podem trobar són enormement complicades, però hi ha una cosa que els humans sabem, que les circumstàncies només les podem canviar els humans amb convicció. Bé, doncs, responsabilitat i convicció, la suma que farà que aquest conjunt d'anhels que té el nostre país es pugui conduir, ens pugui donar aquesta victòria final, que ens permeti cridar amb convicció visca Catalunya i que probablement ens permeti deixar-ho de cridar perquè ho haurem assumit en plenitud. Visca Catalunya, visca els premis, gràcies a tots. Bé, doncs, moltes gràcies per les seves paraules. Un cop fet aquesta part més institucional, donem pas ara sí a l'acte literari. És moment de conèixer qui són els veritables protagonistes d'aquesta nit, dels premis de la nit dels Bertrana. L'ordre que seguirem és el següent, és aquest que està aquí darrere meu. Començarem primer pel 14è Premi Lletra, la millor iniciativa digital de i sobre literatura catalana, on s'hi han presentat 18 obres. Seguirem pel 20è Premi Cerverí a la millor lletra de cançó per votació popular. Després el 29è Premi Ramon Muntaner de literatura juvenil, amb 7 obres presentades. Continuarem amb el 35è Premi Carles Rahola d'Assaig, amb 7 treballs a concurs. Coneixerem quin dels 11 originals serà mereixedor del 37è Premi Miquel de Palou de Poesia i sabrem quina de les 32 obres presentades s'endú el Premi Prudenci Bertrana de novel·la, que aquest any commemora la seva 47a edició. Un total de 75 obres opten a endur-se un dels Premis Literaris de Girona d'aquest any, que anirem desvetllant al llarg d'aquesta gala. Sense més preàmbuls, passem doncs a conèixer qui són els guanyadors i comencem amb el primer guardó de la nit, el 14è Premi Lletra a la millor iniciativa digital de i sobre literatura catalana. Convoquen el Premi la Fundació Prudenci Bertrana i el projecte Lletra de la Universitat Oberta de Catalunya, amb la intenció de destacar la millor iniciativa digital realitzada amb l'objectiu de promoure el gust per la lectura en català i ampliar el coneixement dels autors i obres catalanes a la xarxa. La dotació econòmica és de 2.000 euros i el jurat està format per Josep Maria Fonalleres, Gemma Lluc, Carles Cigalés, Joan Ramon Beny i Daniel Riera. Demanem al portaveu del jurat, el senyor Josep Maria Fonalleres, que pugi a l'escenari per donar a conèixer qui ha estat el guanyador o guanyadora d'aquest premi i ens analitzi, de pas també, el nivell dels projectes presentats i qualsevol altra qüestió que ens ajudi a valorar la situació general a la xarxa. Rebem, doncs, amb un fort aplaudiment Josep Maria Fonalleres, portaveu del jurat. Bona nit. Reunit virtualment, que no vol dir que no ens hàgim reunit, sinó que no ens vèiem. El dia 16 de setembre de 2014, el jurat del Premi Lletra de Projectes Digitals de i sobre literatura catalana emet el següent veredicte. Havent pres en consideració tots els projectes presentats pels seus impulsors i proposats per la comunitat lletra de la Universitat Oberta de Catalunya, el jurat acorda concedir el Premi Lletra 2014 al projecte digital Llegir en Català, un grup d'editorials independents que s'han associat, segons diu la mateixa web, per crear projectes que ajudin a difondre millor els llibres respectius amb l'esperit de sumar forces de manera cooperativa, guanyar visibilitat i contribuir a enfortir el sector. Bona part de la vitalitat actual del panorama editorial en llengua catalana es fonamenta en el coratge i la decisió d'editorials d'abast reduït que lluiten per tenir un espai en un mercat altament concentrat. Com va escriure fa poc, d'aquí també m'agrada evocar, com hem fet abans amb en Modest i com també podem fer amb en Josep Maria Castellet, perquè també ens va deixar durant aquest any, com va escriure fa poc en Jaume Vallcorba,
un exemple justament d'aquesta voluntat de qualitat, l'editor crea un marc, construeix un marc perquè els lectors puguin saber on estan. I és el que fan editorials com El Revés, Crims.cat, Edicions del Periscopi, Edicions Saldonar, Editorial Meteora, El Gall Editor, Llibres del Delicte, Sembra Llibres, L'Avenç i Raig Verd Editorial, agrupades en un web d'esperit dinàmic, útil, de format atractiu i en diverses eines de la xarxa que eixamplen el seu abast i afavoreixen la connexió entre autors, editors i lectors. Amb aquest guardó reconeixem també la vocació emprenedora de tots aquells professionals catalans del món del llibre que han incorporat internet en els seus projectes editorials des dels inicis i que s'estan formant permanentment per tal d'aprofitar les oportunitats presents i futures de les TIC. Gràcies. Núria Iceta, Aniol Rafel, Laura Huerga i Francesc Gil Lluc, que pugin a l'escenari i faran lliurament del premi la doctora Marta Imeric, rectora en funcions de la Universitat Oberta de Catalunya, i el senyor Joan Miró, patró de la Fundació Prudència Bertrana. Rebem-los amb un fort aplaudiment. Molt bé. Doncs el faristol és vostre. Endavant. Bon vespre. En nom de l'Associació Llegint Català, formada per 9 editorials independents d'arreu dels països catalans, agraeixo profundament el Premi Lletra per Iniciatives Digitals de Literatura Catalana de la Universitat Oberta de Catalunya i de la Fundació Prudència Bertrana. Aquest premi constitueix el primer reconeixement públic del nostre esforç per difondre i fomentar la lectura en llengua catalana, aprofitant la tecnologia que ens permet una relació directa amb els lectors. I més enllà d'aquesta connexió, crear vincles de comunitat i de sector. Som conscients que la creació d'una xarxa és inútil si els continguts que oferim no són percebuts com a continguts de qualitat i és per això que treballem els nostres llibres amb aquesta voluntat. Aquest premi reforça la nostra aposta per la cooperació entre diferents empreses privades com a filosofia per assolir objectius cada cop més ambiciosos, com ara l'esforç que fem perquè les obres dels nostres autors es puguin traduir a d'altres llengües, o buscar maneres de crear més lectors en català en clubs de lectura virtuals. L'emoció de rebre aquest premi només és comparable amb la il·lusió en què fem i publiquem els nostres llibres. Volem més lectors de bona literatura, volem més lectors de bona literatura en català. Moltes gràcies. Laura, abans de marxar us volia fer unes preguntes. Tu parles en nom de tot el grup, o sí? Sí. Molt bé, vosaltres vau començar fa un any, ho vau fer amb un blog, però de seguida això se us va quedar petit, no? Sí. L'aposta inicial era molt petita, guanyar una miqueta de visibilitat, que es reconegués la feina que fem les petites editorials, a premsa, llibreters, tenir una miqueta més de contacte, però les sinergies que es van crear van ser tan positives que de sobte, des del principi vam veure que teníem força per fer molt més. De quines iniciatives estem parlant? Clubs de lectura, presentacions, hem fet moltíssimes, però vam fer una, per exemple, amb Amical Wikimedia i vam crear, els wikipedistes van crear per nosaltres més de 48 entrades en anglès, castellà i català dels nostres autors catalans, el qual dona una difusió molt extensa a la nostra feina. Però hem fet també una campanya per Jo Biblioteques Cat, que era com estimem nosaltres les nostres biblioteques. Hem fet propostes de llibres per no lectors
i bé, i podem sumar i sumar. El que veiem és que la col·laboració és una paraula clau dintre del vostre equip. Sí, és veure més el col·lectiu més enllà de l'individu, dels interessos individuals de cada empresa. Això ens fa molt més forts i fa que puguem difondre els nostres llibres molt més. Doncs moltes felicitats i molts èxits. Gràcies, enhorabona pel premi. Bé, doncs continuem i ho fem ara amb el 20è Premi Cerverí a la millor lletra de cançó per votació popular. Aquest premi, organitzat conjuntament per la Fundació Prudenci Bertrana i Catalunya Ràdio, premia la millor lletra de cançó editada el darrer any en català. Agraïm el suport de Catalunya Ràdio, que durant moltes setmanes ha estat divulgant les cançons seleccionades. En molts microespais hem pogut conèixer-les i escollir entre totes elles la cançó que havia de ser mereixedora del Premi Cerverí 2014. Anem a conèixer el guanyador del Premi Cerverí per votació popular d'enguany. Per això demanem la presència a l'escenari del senyor Fèlix Riera, director de Catalunya Ràdio, que pugi a l'escenari perquè llegeixi el resultat de les votacions d'aquest any i coneguem qui és el guanyador o guanyadora. Endavant. Bona nit. Premi Cerverí de Cançó 2014. La votació popular per escollir la millor lletra de cançó editada durant el darrer any, organitzada per la Fundació Prudenci Bertrana i Catalunya Ràdio, i a mi m'agradaria afegir, amb una col·laboració molt estreta i molt important d'ICAT.cat, ha escollit amb el 35,2% dels vots Me'n vaig, de Lluís Gavaldà, Els Pets. Amb aquest resultat, la Fundació Bertrana i Catalunya Ràdio proclamen el guanyador del Premi Cerverí 2014. Recull el guardó Lluís Gavaldà i faran el lliurament del premi Fèlix Riera, director de Catalunya Ràdio, i el senyor Àngel Quintana, patró de la Fundació Prudenci Bertrana. Bon vespre, estic molt content, no tinc el guardó encara, imagina't, encara estaré més content. Espera't. Bé, a part del grup, que estem molt agraïts d'aquest premi. De fet, és el primer cop en 20 anys que ens nominen i l'hem guanyat a la primera, per tant, donem moltes gràcies a que recolzeu grups novells com el nostre que necessiten una empenta per tirar endavant. El títol de la cançó és Me'n vaig. Espero que no l'hagi guanyat pel nom del títol, tot i que he de reconèixer que en dies com els d'avui queda de collons. Dir una cosa, que aquest premi és com una cirereta i es tanca un cercle, perquè tot just fa un any que va sortir aquest disc i va ser un part difícil, creieu-me. Demà i passat demà acabem la gira de 50 concerts, toquem a Vic i a Tarragona i esteu tots convidats, per altra banda. I també em fa molta gràcia perquè aquesta cançó és l'última lletra que vaig fer del disc i la vaig fer al mateix estudi una hora abans d'haver-la d'enregistrar. La qual cosa confirma una idea que tinc jo moltes vegades, que és que les coses a vegades les has de fer sense pensar gaire. Donar les gràcies als membres del jurat que ens han preseleccionat després de 20 anys, donar les gràcies al públic que ens ha votat a Catalunya Ràdio i dir-vos que tenia una idea al cap, que jo crec que hagués triomfat molt, que tenia ganes de venir avui i amb la faldilla plisada de ma germana i un sac de gemecs i fer-vos un concert, però malauradament, no, ja ho sé, sé que us hagués agradat, però malauradament no sé tocar el sac de gemecs i avui no havia depilat les cames. Tot i així, gràcies, visca Escòcia i visquen els països catalans lliures. Lluís, no te'n vagis encara, no te'n vagis que et farem una pregunta. Home, ja que et tenim aquí, hem d'aprofitar.
Et volíem agrair que has fet un forat... Però havia acabat molt bé, ara ho podem... Ara encara ho rematarem i encara acabaràs més bé. Sí, no, te volíem agrair que has fet un forat per poder ser avui aquí, que, com deies, demà sou a Vic i dissabte a Tarragona. O sigui que moltíssimes gràcies per estar aquí. A la cançó parles d'esglésies, finestres, teulades, silenci del poble i es titula Me'n vaig. M'expliques una mica per què te'n vas d'un lloc tan idíl·lic? Doncs la idea de la cançó era una mica, estava a les antípodes del que volem els catalans, no? Que és perquè el protagonista li sap com a greu marxar. I diguem-ne que no volia que fos molt explícit el tema pel qual marxava, però sí que eren com les últimes 6 hores d'una persona que estava en el seu poble i l'havia de deixar. I llavors feia com un retrat mental de les últimes coses i de les coses que l'havien omplert i que l'havien fet persona en aquest poble. Molt bé. I els Pets feu anys? Sí, passa que no us podem dir perquè, encara que no us sembli per aquest físic explosiu que tinc, el cert és que l'any que ve fem 30 anys i aprofitarem per fer una gira nova que es dirà Els Pets 3.0. I per què? És que estem a l'última. Vam pensar molt i vam decidir que li posàvem Els Pets 3.0 i el que farem serà barrejar... Curiosament farem una cosa que vam encetar aquí a Girona, al Festival d'Estrenes, que és una barreja dels Pets amb orquestra, amb vent i corda. Una barreja així una mica curiosa que no havíem fet mai i aquesta serà la idea per repassar el cançoner que hem fet en aquests anys. Doncs ho esperarem amb candeletes. Sí, esteu tots convidats, eh? Amb faldilla o sense? Ho veus? Si ho hem acabat bé, enhorabona. Bé, doncs continuem aquesta vetllada literària. Ho fem amb el 29è Premi Ramon Muntaner de Literatura Juvenil. Aquest premi està dotat amb 6.000 euros i la publicació de l'obra sota el segell Estrella Polar del grup editorial 62. L'obra ha estat escollida pel jurat, format per Patrícia Campana, Pau Joan Hernández, Francesc Miralles, Natàlia Molero i Marta Vilagut. Demanem ara que pugi aquí a l'escenari el portaveu del jurat, Joan Domènech, que ens desvetlli qui s'endú el guardó. Doncs endavant i el rebem amb un fort aplaudiment també. Bona tarda a tothom. Primer de tot, voldria excusar la presència de la Natàlia Molero, que lògicament era la que exercia cada any de secretària del jurat i que, molts ho sabeu, ha patit una malaltia que encara li porta una llarga convalescència. Estic segur que tots vosaltres us afegiu a una abraçada ben cordial que li enviem d'aquí, cordial, entranyable, però sobretot esperançada. L'acte del jurat diu així: a Barcelona, el 15 de setembre de 2014, s'ha reunit el jurat del Premi Ramon Muntaner 2014, format per Patrícia Campana, David Cirici, Francesc Miralles, Natàlia Molero, que ho va fer per correu electrònic, Marta Vilagut. Un cop valorades les obres presentades, el jurat decideix per majoria atorgar el premi a l'obra Romeo i Julieta, segona part, amb el lema Cristòfor Philippe Marlowe. Un cop oberta l'aplica, el premi recau en l'autor Francesc Puigpelat, i així ho firmen els components del jurat. Doncs recull el guardó el mateix Francesc Puigpelat i faran lliurament del premi Patrícia Campana, directora editorial de l'àrea infantil i juvenil del grup 62, i Antoni Solà, patró de la Fundació. Bé, bona nit. M'ha fet molta gràcia el Lluís Gavaldà i faré com ell. És a dir, us explicaré que en realitat aquesta novel·la la vaig fer no una horeta abans de gravar la cançó, perquè malauradament no soc músic de rock and roll, encara que m'agradaria molt, però sí que la vaig fer molt ràpid i us explicaré com va ser la cosa. L'any passat vaig publicar una novel·la que era la segona part de Macbeth, de Shakespeare, i llavors un dia la meva dona estava parlant amb una amiga seva i llavors l'amiga li va dir: escolta, això és una bona idea, això de fer segones parts. Diu, i per què no en fas una altra?
I jo li dic, home, és que les obres de Shakespeare sempre es mor tot al final, tothom, vull dir, al final és molt difícil fer novel·les, segones parts. I llavors em diu, segur? Home, tu, que tens imaginació, segur que s'ha d'acutar alguna cosa. I jo li dic així de conya, li dic, home, podríem fer Romeo i Julieta zombis. I tots vam riure, i no ens ho vam prendre seriosament. Però bé, jo després, allò que m'ho vaig rumiar, ho vaig pensar i vaig fer així i vaig dir, home, doncs no està mala idea tampoc fer Romeo i Julieta zombis, no? Podria sortir, no? Total, que l'endemà m'hi vaig posar, vaig fer la sinopsi, la vaig fer un dia, em vaig posar a escriure i en 3 setmanes estava feta la novel·la. O sigui, una miqueta com qui escriu una cançó de rock and roll. La novel·la, hi va haver un moment que vaig pensar en titular de Romeo i Julieta zombie, però vaig pensar que no reflecteix la realitat, perquè sembla que sigui una cosa estripada i absurda, no? La veritat és que la novel·la és una novel·la irònica, però seriosa, no és, diguéssim, de zombis de sang i fetge, ni moltíssim menys, però sí que explica moltes coses que em sembla que són bastant interessants. Jo, personalment, vaig tindre 2 moments esplèndids quan la vaig escriure, m'ho vaig passar. No sé si també com el Lluís Gavaldà tocant la guitarra elèctrica, però quasi. Un moment va ser quan vaig escriure el títol de la segona part, de la quarta part, perdó. El títol era El divorci de Romeo i Julieta. I jo crec que això d'aquí és el somni de qualsevol escriptor, poder escriure una cosa que tingui aquest títol. I després, també, quan vaig escriure l'última part, que és el moment en què Romeo i Julieta se'n van a Londres i es troben amb un senyor borratxo, mort de gana i inútil, però molt bon poeta, que es diu Shakespeare. Gràcies. Francesc Puigplat, et faran ara lliurament de la part del premi que toca. I abans no marxis, volia preguntar-te, has fet una segona part, tens previst fer una tercera o et podrem llegir fent la segona part d'algun altre clàssic? Bé, a veure, això és una cosa que ja està considerada. Si té molt èxit i venem més de 2 milions d'exemplars, farem la tercera. Si està entre 1 i 2 milions, farem la preqüela. O sigui, farem el 0. No sé si sabeu, si us recordeu, que de fet, quan comença Romeo i Julieta, Romeo, que deu ser molt enamoradís i està molt penjat, està enamorat d'una altra paia que es diu Rosalina. I llavors amb aquesta Rosalina l'abandona per la Julieta. Llavors jo crec que és una cosa molt interessant establir la preqüela, a veure què diantre va passar entre el Romeu i la Rosalina. I llavors, quins escenaris són els que recorres? Quins escenaris recorres? Bé, la història comença a Verona, evidentment, després a Pàdua. Llavors, després, ells se'n van. De fet, el truc de la novel·la és que, en realitat, l'apotecari que li ven el verí a Romeu no li ven un verí, sinó que li ven el licor que fa com que convertir la gent en zombi, que l'ha portat un espanyol des de l'Espanyola del Carib. Li ha portat això d'aquí i llavors l'enganya. En realitat no s'ha mort, és un zombi. Mossega la Julieta, es converteixen els dos en zombis i llavors, com que n'acaben farts de ser zombis, se'n van a l'Espanyola una altra vegada per buscar l'antídot, però no el troben. Sang i fetge en trobarem, no? Dius que no? No. Tot absolutament civilitzat. Irònica, divertida i tot això i més a la teva... I es divorcien, això és el més interessant de tot. Doncs la llegirem. Enhorabona pel premi, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, doncs anem ara amb el 35è Premi Carles Rola d'Assaig. Aquest premi està dotat amb 6.000 euros i la publicació de l'obra sota el segell Proa de Raval Edicions. El jurat format per Francesc Marc Álvaro, Ignasi Aragai, Josep Lluc, Jordi Nadal i Maria Àngela Vilallonga ha decidit el guanyador d'aquest premi. Volen saber quin és? Doncs vinga, demanem a la portaveu Maria Àngela Vilallonga que pugi a l'escenari per procedir a la lectura de l'acte. La rebem també amb un fort aplaudiment. Endavant. Sempre he sigut una mica lenta. Ben retrobats un any més, aquest any que no és un any qualsevol. I un record per en Modest Prats. Quina sort ser una baula d'aquesta cadena i ser part d'aquest poble avui. Reunit el jurat del Premi Carles Rola d'Assaig 2014, el dia 15 de setembre,
Els seus membres hem acordat, per unanimitat, atorgar el premi a l'obra presentada amb el títol La transició franquista, un exercici d'apropiació de la història, de Marta Rovira Martínez. Signen aquest acte Francesc Marc Álvaro, Ignasi Aragai, Josep Lluc, Jordi Nadal Oller, Maria Àngela Vilallonga. Doncs recull el guardó Marta Rovira i faran el lliurament del premi Josep Lluc, editor d'Edicions Proa i Edicions Pòrtic, i Carles Puigdemont, patró de la Fundació. Donarem el guardó. Sí, espera't un segon. Bé, abans que res, autoritats, amics i amigues, ja veieu que no sóc la Marta Rovira Vergés, secretària general d'Esquerra Republicana, sinó la Marta Rovira Martínez, nascuda a Banyoles el 1969 i sociòloga de professió. Dit això i aclarits aquests termes, vull donar les gràcies al jurat per haver-me concedit el premi i a la Fundació Prudenci Bertrana. Com a banyolina, evidentment, em fa molta il·lusió rebre aquest guardó a la capital dels banyolins, que és Girona, i també és un honor que un llibre sorgit de la meva tesi doctoral sobre la memòria de la transició rebi un premi que porti el nom de Carles Rahola, que va ser assassinat pel franquisme el 1939 pels seus escrits. Es diu sempre que el franquisme va ser sotmès a un tractament d'oblit durant la transició, però com deia Mario Benedetti, l'oblit és ple de memòria. I el que jo he fet és mirar d'entendre per què la transició ha estat un moment històric tan insistentment relatat, tan insistentment explicat, commemorat, etc. Per tant, en el marc de la transició, sobre aquest oblit d'aquest passat criminal del franquisme, es vesteix una memòria dominant, una memòria insistent, com dic, reiterativa, abusiva en termes del que representa respecte a les altres memòries possibles, i una memòria també autocomplaent que ha acabat amagant el franquisme que contenia i ha acabat fins i tot legitimant-lo per la via d'incloure en la memòria de la transició coses que en realitat formaven part del franquisme. I alhora ha servit per legitimar la reubicació política d'aquells que, venint del règim franquista, han esdevingut pares, líders o factòtums de la democràcia. Aquest llibre analitza els condicionants polítics i socials que converteixen aquesta transició en un relat i la manera com aquest relat s'ha menjat tots els altres relats possibles. D'alguna manera, a la meva generació, jo que tenia 6 anys quan va morir Franco, per mi la transició ha estat aquest relat, no l'he viscut en primera persona, era massa petita, era massa jove. Per tant, per la meva generació i per les que venen després, és la nostra obligació posar en qüestió aquest relat, com és la nostra obligació ser crítics amb allò que es dona per descomptat a la nostra societat. I, per tant, em calia fer no una crítica de la transició en termes de què es va fer, si va tenir èxit o no va tenir èxit, sinó en termes de què ens heu explicat i per què m'he de creure això que ens heu explicat. Per acabar, voldria dir que dedico aquest premi a la memòria dels meus germans grans, en Toto i la Lali, que van néixer a l'hospital d'aquesta ciutat fa 53 i 50 anys, respectivament, i que avui no els tinc amb mi. També vull dedicar-lo a les altres memòries, a les memòries que no van tenir espai en el relat oficial i dominant de la transició, memòries traumàtiques, memòries impossibles encara, d'aquells que encara busquen els seus morts a les fosses comunes, d'aquells que encara lluiten per rehabilitar la memòria dels condemnats per la dictadura, inclosos un president i gairebé podríem dir que tot un poble, sense l'ajut, com podem comprovar, d'un govern que ja no es pot dir que sigui democràtic.
Enhorabona pel premi, Marta, enhorabona. Una pregunta que segurament ens fem molts dels que estem aquí. En el teu assaig dones algunes claus per entendre què és el que li passa ara a Catalunya? Bé, un cop llegit l'assaig, s'ha de llegir primer, podem interpretar que estem al final d'aquest relat de la transició, que aquest relat s'ha esberlat. És a dir, les condicions que el sostenien ja no hi són, més aviat han entrat en crisi. La qüestió és quins altres relats sorgeixen, i en sorgeixen de nous. La recuperació de la memòria d'aquells que van morir o van acabar a les fosses, per exemple, a través de la societat civil, i també un exemple molt evident és la recuperació del 1714. L'efecte potent i fundador d'alguna manera de la transició fa que molts catalans es pensessin que això de l'11 de setembre s'havia creat al 76 i en realitat ja hi havia una història. Des dels finals del segle XIX la societat civil catalana recupera o crea aquest símbol commemoratiu, recupera la història del 1714 i a través d'aquesta recuperació de la nostra història com a poble que lluita per la seva llibertat emergeix un catalanisme, com sabeu, potent, engrescador, que implica bona part de forma transversal de la societat catalana. I estem recuperant aquest punt, diguem que el franquisme ens va manllevar. Tu fas un incís, no parles de transició democràtica, aquest mite, no? Sinó de la transició a la democràcia. Explica'ns això. Bé, si analitzem el que va passar durant la transició, sabem que durant almenys 3-4 anys no es donen les condicions d'una societat democràtica. Però el mateix relat de la transició ha anat canviant o ha anat fent sobre si mateixa a través dels líders polítics, sobretot, ha anat convertint aquesta transició, la democràcia en transició democràtica o aquesta transició amb un canvi des del règim franquista amb una mena de ruptura que no se sap ben bé on es va produir aquesta ruptura i, per tant, forma part d'aquesta fórmula o aquesta memòria que emmascara d'alguna manera els mateixos orígens de la transició. Doncs moltes felicitats pel premi, enhorabona i disfrutar-lo. Moltes gràcies. Gràcies, felicitats. Doncs continuem, anem pel 5è premi. Després de l'assaig és el moment de la poesia. La festa literària continua i ara ho fem amb el 37è Premi Miquel de Palol de Poesia. Aquest guardó compta amb una dotació de 2.400 euros i la publicació de l'obra és sota el segell de proa de Raval Edicions. El guanyador d'aquest premi ha estat escollit pel jurat format per Sam Abrams, Eva Baltasar, Rosa Font, Pere Gimferrer i Francesc Parcerises. Demanem que pugin a l'escenari la portaveu del jurat, la senyora Eva Baltasar, perquè procedeixi a llegir-nos l'acte i a revelar-nos qui és el guanyador o guanyadora. Fort aplaudiment. Doncs vinga, endavant, al faristol esteu, estem tots intrigats a veure qui s'endú aquest guardó. Molt bona nit. Reunit el dia 15 de setembre de 2014, el jurat del Premi de Poesia Miquel de Palol, format per Pere Gimferrer, Francesc Parcerises, Sam Abrams, Rosa Font i jo mateixa, llegits els 11 originals presentats i fetes les deliberacions corresponents, ha acordat per unanimitat concedir el 37è premi a l'obra Ciència exacta, de l'autor Manuel Forcano. Doncs recull el guardó Manuel Forcano i faran el lliurament del Premi Emili Rosales, director editorial del grup 62, i Antoni Baulida, patró de la Fundació. Manuel. Encara falta una part del premi. Molt bé, doncs endavant, el faristol és teu. Honorables consellers, autoritats, amics i amigues, molt bon vespre a tothom.
Abans que res, naturalment, vull agrair a la Fundació Prudenci Bertrana, organitzadora d'aquests Premis Literaris de Girona, que m'hagi estat concedit aquest Premi Miquel de Palol de Poesia. En la meva condició d'hebraista, m'honora moltíssim i estic molt content de portar o d'haver guanyat aquest premi amb el nom d'un dramaturg i d'un poeta, Miquel de Palol, que l'any 1935 va escriure una obra de teatre titulada Els jueus i que va ser la primera obra de teatre en català que es referia o que feia menció directa com a tema principal de l'obra dels avalots que els jueus van patir no només a Girona, sinó a tota Catalunya l'any 1391. Per tant, estic molt content, al cap i a la fi, d'haver guanyat aquest premi, de tenir aquest premi amb aquest nom d'aquest autor que posa en literatura uns tràgics fets d'una gent que eren nosaltres. Ciència exacta és un llibre de poemes i costa molt explicar un llibre de poemes, perquè són els poemes que expliquen sempre el llibre. Per tant, jo només us diré que és un recull literari de 44 records, pensaments, destil·lacions pròpies meves i em direu, i el títol, Ciència exacta, no és un títol poètic, però de fet en poesia tots els títols poden ser poètics al cap i a la fi. El títol ve d'un poema que està en el llibre i la millor manera d'explicar-vos el títol serà llegir-vos aquest poema. Diu així, Ciència exacta. Que cadascú s'examini ell mateix i es presenti. A fe, tant tu com jo duíem a sobre un immens desert de set. L'aigua que vam beure l'un de l'altre es pot ben explicar amb l'enunciat de la tercera llei de Newton. Sempre que un cos exerceix una força sobre un altre, aquest segon cos exerceix una força igual i de sentit contrari sobre el primer. Jo us ho corroboro no de paraula, sinó en fets. El desig, com la física, és una ciència exacta. Gràcies. Manuel, aprofitarem aquí per fer-te algunes preguntes. Per tant, ara has llegit aquest poema. Els altres poemes que hi ha en el llibre parlen d'amor, de sensualitat. Quins altres temes hi trobem? Bé, sempre es diu que els poetes sempre escriuen el mateix llibre, tenen un mateix fil temàtic i Ciència exacta és un llibre que, com els altres meus darrers llibres de poesia, tracta sempre o juga amb dues monedes que tenen vers i revers. Els temes principals són sempre l'amor, el desamor, el desig i el desdesig. I Ciència exacta, com he pogut sentir també en aquest poema, tracta precisament, en aquest cas concret, d'això. Però bé, el llibre tracta aquests temes, toca aquests temes, però recull viatges, records, sensualitat, un munt de coses, com sempre hi ha en un llibre de poemes, més les que trobi sempre cada lector. Viatges, paisatges com els de Pròxim Orient, és així? És així perquè, per les raons professionals, jo he tingut la sort i el privilegi de viure en països com Síria, Israel, Egipte, llocs que malauradament avui són difícils d'evitar, però que són plens d'una bellesa i que jo me'ls estimo molt i he tingut la sort de viure-hi, de treballar-hi i precisament per això la meva poesia, podríem dir sempre, són paraules arrencades d'aquells paisatges o paisatges clavats a les meves paraules. Llavors això evoca un concepte, no? Tu parles d'un concepte que és museus particulars. Explica'ns això. A veure, els poetes el que fem... Jo dic en el llibre La ciència exacta, en un vers, que l'oblit és com algú d'esquena al mar que no veu el banyista que s'ofega. Per tant, els poetes, perquè no se'ns ofeguin els records o els sentiments que volem conservar, escrivim poemes. Som com arqueòlegs de la memòria, que recollim petits fragments del que sentim i els posem a la vitrina d'un llibre de poemes. Per tant, els llibres de poemes acaben sent museus. En aquest cas jo considero els meus llibres
petits museus particulars on jo poso els fragments que no vull oblidar, els banyistes que no vull que se m'ofeguin. Doncs ens entrarem en aquest museu que expliques, mirarem aquesta vitrina amb tots els teus poemes. Moltes gràcies. Gràcies. Enhorabona, felicitats. Felicitats, enhorabona. Gràcies. Bé, doncs arriba el moment més esperat de la nit, l'hora de conèixer qui s'endú el Premi Prudència Bertrana de novel·la que enguany commemora la seva 47a edició. La dotació és de 30.000 euros. Cal recordar que aquest és un dels premis més ben dotats econòmicament de la literatura catalana i l'obra guanyadora la publica Columna Edicions. Els membres del jurat d'aquest guardó el formen Iolanda Bataller, Xavier Cortadellas, Esther Pujol, Llúcia Ramis i Sílvia Soler. És el moment de demanar que ens acompanyi a l'escenari la portaveu del jurat, Iolanda Bataller. Endavant. Aquest escenari ja te'l coneixes, L'any passat va ser premiada. Bona nit. Feliç de ser aquí. Abans de donar un relleu que em fa molta il·lusió de donar, us vull dir que jo necessito, ara mateix, cridar dues paraules i us demano que les crideu amb mi. Una és Catalunya, l'altra és Visca. Així doncs, tots junts, sisplau, Visca Catalunya! Bé, us deia que sóc feliç de ser aquí. Ja ha passat un any que vaig guanyar el Premi Prudència Bertrana i us vull agrair a tots els que sou aquí i als que hi éreu fa un any la bona acollida que ha tingut. Faré tot el que tu vulguis des d'aleshores. Un llibre és una cadena d'entusiasme i vosaltres vau ser els primers a començar-la. Així que moltes gràcies. Ara em toca passar el relleu i m'emociona fer-ho. Sé perfectament el que sent i el que està sentint en aquests moments la persona que recollirà aquest relleu. En aquests moments, com a membre del jurat, aquí a la sala veig que també hi és en Xavier Cortadellas, no sé si hi ha algun membre més, però el Xavier el veig aquí davant. Com a membre del jurat, us volem destacar dels 32 manuscrits que hem valorat un nivell bo, un nivell molt bo, i temàtiques molt diverses. I amb l'Esther, que a banda d'editora també és membre del jurat, vam tenir tots plegats un debat, una tertúlia, penso, molt interessant i enriquidora. La guanyadora, que en breu us desvetllarem, ho ha fet per majoria. I se'n poden dir moltes coses d'aquesta guanyadora. En diré unes quantes. És una novel·la molt ben escrita, amb un lèxic particular del camp, una primera persona que se t'emporta, una primera persona d'un nen de 8 anys que se t'emporta, un tractament dels silencis i d'una certa por soterrada, preciós. És una metàfora sobre el pes emocional, una por sense paraules. I potser ahir, escrivint-te una mica i pensant què resumeix per mi, què m'ha captivat a mi més d'aquest text, dir-vos una frase. Avui tots som els nens que vam ser. I la novel·la guanyadora parla d'això, dels nens que vam ser, d'aquesta por sense paraules i del pes emocional. I sense més explicació, us passo a llegir l'acte. Reunits a Barcelona el dia 15 de setembre de 2014, el jurat del Prudència Bertrana de novel·la, format per Iolanda Bataller, Xavier Cortadellas, Esther Pujol, Llúcia Ramis i Sílvia Soler, es prenen en consideració les 32 novel·les presentades, sobre les quals s'inicia un ampli debat que porta a la pertinent selecció d'obres.
I un cop efectuada la votació final decisiva, en resulta guanyadora per majoria la titulada El nen que esperava el còmic, presentada sota el pseudònim d'Edmond Dantès i que un cop oberta la plica ve signada per Antoni Pladevall. Recull el guardó Antoni Pladevall, faran lliurament del premi Esther Pujol, editora de Club Edicions, Esteve Vilanova, president de la Fundació Prudenci Bertrana, i Ferran Mascarell, honorable conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Felicitats. Només afegir una cosa, el títol definitiu de l'obra és El dia que vaig fer 8 anys. Moltes gràcies i felicitats, Antoni. Bon vespre. Us juro que jo no sé si la novel·la que ha estat premiada es mereix les paraules que ha dit la portaveu del jurat. Me la tornaré a llegir per si de cas. Me la tornaré a llegir. Tots nosaltres segurament tenim un primer record inesborrable. El meu primer record és de quan vaig fer 8 anys. És veritat i no us enganyo. El dia que jo vaig fer 8 anys, l'avi Ton, el meu padrí, un pagès de tota la vida de la Plana de Vic, que tornava de l'hort amb l'aixada penjada a l'esquena, em va voler pesar a la bàscula del mas, la mateixa bàscula que afinava el pes dels sacs de blat i de patates. I després de moure amb perícia, perquè era el pesador oficial del mas, les dues barres metàl·liques fins a deixar-les ben equilibrades, em va assignar un pes que va ser físic i alhora emocional, que he recordat tota la vida. Tenia un pes i, per tant, existia. Va ser un fet tan colpidor que em va semblar com si abans no hagués viscut ni un segon ni un minut, com si en aquell moment hagués començat a néixer i per mi la vida hagués començat en aquell moment. La descripció d'aquest primer record punyent va catapultar tota la resta de records que figuren en aquest llibre, que he concebut al capdavall com unes memòries novel·lades, perquè al capdavall em val de trucs i de tractaments propis de la novel·la, sobre el que jo en dic la meva primera edat, sobre el meu viure petit. Unes memòries amb les quals vull, de passada, retre homenatge als pares i als avis, que van viure una època molt grisa de la nostra història recent, marcada pel silenci i la por, i de l'altra, oferir als meus fills el testimoni emocionat d'un món que ja no existeix, però que és el món d'on venen i que segurament ajuda a comprendre una mica també com són i com pensen i què és el que desitgen. Estic molt content i emocionat de rebre el premi i agraeixo a tots els membres del jurat, que són avui aquí, la confiança que m'han fet destacant la meva obra amb un premi que porta el nom d'un escriptor que admiro molt i que rebo, com pertoca, a la seva ciutat natal, la històrica i encantadora Girona. Moltes gràcies a tothom i ja en parlarem, si és el cas.
Antoni, abans no marxis, explica'ns quins altres retrats fas en la teva novel·la. Quins altres personatges hi tenen cabuda? Sí. Després de la peripècia de la bàscula, que de fet és el detonant, com he dit, vaig capdallant records molt punyents i intensos, impactants, inesborrables. Per exemple, la pedrada accidental a l'ull esquerre de la meva germana Dolors, amb risc de deixar-la cega. La matança despietada d'escorpins als turons, a la plana de Vic en diem terrers, de davant del mas, una tarda de diumenge. 42 en vam arribar a matar, 42, els vam anar comptant. La iaia Dolors, arrossegada pel corrent després de caure al riu Gurri, després de caure de la palanca una tardor de pluja. L'esclafament a cops de puny d'un ratolí és ben cert. Tu. Jo mateix, amb aquesta mà. I on era el ratolí? Vaig colpir-me fins a matar on era? Un ratolí que se m'havia enfilat a la cama esquerra per l'interior del camal, al graner de la cibada, el dia que buscaven un armari raconer el rei Gaspar, extraviat i que ens feia falta per fer el pessebre. I el vaig esclafar perquè no sabia què atacava, però sabia que una cosa em muntava cuixa amunt. O bé, l'avi Ton, jaient de boca terrosa, ferit de mort, damunt d'un tauló de tomaqueres a l'hort. Entre altres coses. Hi ha moltes experiències, per tant, com ha estat aquest tornar a la teva infantesa? Com has viscut aquest procés? Esperem una resposta. Potser aquí no hi arribaré. Però jo diria que, d'alguna manera, això ja ho hem comentat amb alguns companys, segurament tot aquest món jo ja el vaig tractar, però d'una manera soterrada en les obres anteriors. El que passa que les obres anteriors possiblement han estat maniobres de distracció, perquè encara jo no em veia capaç d'explicar segons què del meu viure petit, i ara, que ja tinc una edat, segurament ja m'he atrevit i he ensenyat una sèrie de records que, com us dic, no eren fàcils de descriure. He d'avisar que també m'he contingut, no ho he pogut dir tot. No ho he pogut dir tot. Per tant, en una altra novel·la? Més aventures d'aquest estil? Si és el cas, potser faig la continuació i llavors em pertoca explicar coses ja, diguem-ne, de l'adolescència i de la primera joventut, que també poden significar un atreviment especial. En qualsevol cas, has entès la teva infantesa? T'ha servit per entendre-la? Sí, de fet, sempre ha estat aquesta, el que passa que no l'havia acabada de... La tenia molt clara, però és veritat que quan comences a remenar aquests anys de la primera etapa, la veritat és que sí, que remous i de fet tornes a viure'ls, aquells fets. En qualsevol cas, però, l'escriptor de l'obra m'ha ensenyat un fet que m'ha permès donar la raó a Pavese, l'escriptor piemontès, autor de tantes i tantes obres interessants, que deia que recordar una cosa significa veure-la per primera vegada. I és veritat, no? Perquè mentre vivim, dins del remolí de les circumstàncies, no acabem de... I, en canvi, quan les recordem, en veiem la pel·lícula, per primera vegada. Doncs estarem pendents de veure si continues publicant. Et desitgem molts èxits en aquesta. Enhorabona pel premi, moltes felicitats. Gràcies. A mi m'ha agradat molt rebre'l aquí i no pas en un altre lloc. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Felicitats, dos petons. Enhorabona.
Molt bé, doncs ara el que els volem dir és que ja acabem l'acte, ara és el moment de fer la tradicional foto de família. Tots els guardonats dels diferents premis els volem demanar que pugin a l'escenari per fer aquesta tradicional foto de família, com us deia. Gràcies per la seva assistència. Molt bona nit. Sembla que ja ho sap, me'n vaig,